L'educació és cosa de tots. L'educació l'hem de fer entre totes. Entre tots. Per ser més lliures. Sense educació, els pobles mai no són lliures. Ens preocupa l'educació perquè volem tenir bones metgesses. Bons polítics. Bones mestres. Bons músics. Bones jutgesses. Però sobretot... bones persones. Ciutadans crítics. Volem construir una societat més justa a través de l'educació. I una educació més justa amb la implicació de la societat. És un deure que tenim com a ciutadans. I un dret que hem d'exigir als que ens governen. L'educació és cosa de tots. Tenim dret a saber amb quins criteris es decideix el nostre futur. Amb quins interessos. La transparència ens fa més lliures. I el compromís educa. Volem ser al costat dels que eduquen els nostres fills. I a prop de les famílies, treballant junts pels nens i nenes de l'avui. Perquè els seus maldecaps són els nostres. Són cosa de tots. És cosa també dels mitjans de comunicació. Volem contribuir a construir l'educació del futur. amb la nostra millor arma. La informació. Hi ha grans experiències educatives a l'escola. Ara, avui i malgrat tot. I volem explicar-les. I si la universitat i els carrers es distancien, Tornem-los a apropar. Els coneixements s'han de compartir en xarxa, lliurement. Entre iguals. Perquè l'escola és cosa de tots. La universitat, La bressol. La recerca. La formació professional. És cosa de tots. Els drets humans i de la infància. La inclusió. la nostra llengua, La democràcia. és cosa de tots. La cultura La informació. El futur. És cosa de tots.